perquè no fa molt parlàvem de que els bulos estan de moda, de que se parla de sense saber, se diuen algunes coses que no són certes, i m'agradaria que vostè confirmara, com va fer ahir en la comissió, que cap negoci d'este municipi, exclusivament en el cas de les terrasses o generalment en tots, però en el cas de les terrasses, perquè n'hi ha un bulo rodant de que s'ha sancionat algunes terrasses en este poble per incomplir la norma, m'agradaria que vostè, per favor, i li ho pregue des d'ací, en nom del grup municipal socialista, que confirme que no és cert que a cap terrassa d'este municipi se l'ha sancionat econòmicament per incomplir la normativa. I respecte a l'altre prec que vostè fa de si hi ha hagut sancions de terrasses, doncs, bueno, li confirme, a no ser que n'has calgut alguna fa molt poc, i fa molt poc és ahir, o no sé, o com a molt fa 2 dies, no tinc ninguna constància de que hagi hagut ninguna sanció ni de que se vagi a incoar ningún expedient. Que hagin hagut denúncies en el sentit que jo m'agrada separar el que és una denúncia i una sanció, com parlàvem l'altre dia, doncs sí que molta gent toca i diu que estan fent ruïdo o que les veus són altes, però bueno, això ens passa quan estem fora del Covid-19 també, i ara està passant. Per motiu de que les terrasses estiguin sobrecarregades, com en alguns moments pareix ser que pot haver passat, en aquest sentit, la policia local el que ha fet és una llavor d'informar i de dir que se té que complir en la norma que n'hi ha i que si no ho compleix la gent, al final tindrà que sancionar, i això és una cosa molt lògica, molt normal.